Com poden detectar si una persona pateix Alzheimer? Bé, doncs, fa cosa de 20 o 30 anys, l'única manera de diagnosticar l'Alzheimer era mitjançant les proves de memòria. Llavors es parlava de l'Alzheimer probable, ja que una persona que patia símptomes clínics es deia que tenia probabilitat de tenir Alzheimer. I l'única manera de confirmar que allò era realment Alzheimer era, a nivell post-mortem, poder veure que dintre del cervell hi havia realment les plaques d'amiloide o de tau, que són les proteïnes que s'acumulen en la malaltia d'Alzheimer. Avui en dia s'han desenvolupat una sèrie de biomarcadors, que són unes mostres que podem treure en viu del pacient i que ens poden indicar si el pacient té uns valors alterats d'alguns d'aquests marcadors. Així que actualment el diagnòstic de l'Alzheimer es fa a partir d'uns símptomes clínics, però també mitjançant aquestes mostres biològiques, que són com uns anàlisis clínics. Això ens ha permès millorar el diagnòstic de l'Alzheimer, però també detectar-lo cada vegada abans, quan les proves de memòria no acaben de fallar del tot.